Sí, de festes ja van dir que no es farien, al Montsià, tots els pobles ens van posar d'acord. El que sí que vam dir és que intentaríem, al llarg de l'estiu, intentar programar alguns petits actes per a mantenir una mica viva la flama de l'estiu. No? Nosaltres estem a la setmana de festes, entonces no fer absolutament res no semblava una miqueta dur. I el que hem programat són 3-4 coses, només. Si mireu el programa d'un any qualsevol i lo comparem en el programa actual, és que no queda quasi res. Tots els actes que significava aglomeració de gent han desaparegut. Sí, clar, clar, és que bueno, volem ser conscients i volem ser precavits i volem evitar que hi hagin aglomeracions de gent, malgrat que ara mateix a Santa Bàrbara no hi ha cap cas, però som conscients que al territori pues, hi ha hagut alguns rebrots que han sorgit en altres escenaris, no en festes, precisament, però bueno, hem d'estar una mica precavits i intentar, en el màxim de possible, intentar que se pugui provocar cap contagi. Sí, és el que te comentava, vam valorar en quina mesura ens podria afectar, però bueno, pensem que mantenint les distàncies, que tothom porta mascareta, pues, bueno, serà un acte, en principi, sense massa perill. Serà aire lliure, considerem que no hi haurà risc de contagi.